procrastinació. I aquí diu que aquest petit desencontre que hi va haver doncs, entre Esquerra i Convergència en aquest moment, perquè tu des d'Esquerra Republicana sí. doncs, recolzaves una altra decisió que no és la que es va prendre finalment, i aquí diu que això va ser la punta de l'iceberg, però perquè precisament el govern s'ha caracteritzat per generar poc soroll, no hi ha hagut grans discussions, almenys públiques, i aquí diu, home, això podria ser la punta d'un iceberg d'unes relacions no tan plàcides com es deixa veure en públic. I és així, és això? No ha sigut fàcil, per molts motius. Crec que potser el principal és la conjuntura econòmica. És molt diferent governar amb el vent econòmic a favor, amb la qual doncs, tothom allò va folgat i no cal preocupar-se molt, i que no en un moment de retallades pressupostàries consecutives durant 3 anys seguits, que això realment doncs, tensiona molt la gestió municipal i el dia a dia, no? Perquè cadascú pot mirar quasi per damunt de l'espatlla si l'altre gasta més o gasta menys, no? Això, per tant, és una situació que a vegades doncs, bueno, pot tensionar les relacions dins del govern. La segona també és el fet de que, com ja sabeu, en Joan Masferrer, doncs, al cap de 2 anys d'aquest mandat, va plegar. I aleshores també això va provocar dins el govern un desequilibri, diguem, de forces, perquè bé, la figura d'en Joan amb el seu bagatge, havent sigut alcalde i la seva experiència i la seva dedicació, doncs era una miqueta el pacte de govern del 7-3, però bueno, érem 3, doncs, bastant, doncs, ja, diguem, assentats. Amb el relleu per en Jordi Cots, que després va tenir l'operació, després tampoc ha pogut tenir dedicació exclusiva com tenia en Joan Masferrer, i jo tampoc l'he tingut mai. Això també crea una mica de desequilibri doncs, d'efectius o d'energies dins el govern. No? I, bueno, i a partir d'aquí és quan doncs, bueno, hi ha, per un costat, doncs, algunes coses van a una velocitat, altres, decisions que a vegades s'han de prendre en calent, i és així, és a dir, a vegades doncs, no es pot convocar un simpòsium allò per debatre un tema, i ara es prenen decisions que resulta després no són del nostre grat o són equivocades, i bé, i després doncs, bueno, ens hem de, diguem, d'aguantar. Tot i així, tant personalment com el grup d'Esquerra, hem posat per davant de tot el nostre compromís que vam adoptar l'endemà, bueno, l'endemà no, però quan vam formalitzar el pacte de govern, ara farà quasi 4 anys, i l'hem volgut mantenir i ser, doncs, donar aquesta, bueno, aquesta tranquil·litat i que, doncs, que el poble no se'n ressenteixi. Quantes vegades, em parles de que heu hagut d'aguantar, quantes vegades heu hagut d'aguantar, o quant del temps que heu estat al govern heu pensat que aguantàveu més? Bé, no, doncs, no sé, hi ha coses des de... Bé, aviam... Bé, tal com ho has explicat, sembla no, com no, aviam, un tràgala, no?, una mica. Aviam, hi ha bueno, el famós aquest episodi del llençol, això és una engruna, no?, perquè de fet tampoc és una decisió massa cabdal. Després altres, no sé, alguna vegada doncs, l'haver pogut decidir inversions, no?, quan hi havia el tema dels feos, del Zapatero, doncs a vegades hi havia interessos diferents cap on destinar aquests recursos, i al final, doncs, bueno, a vegades també doncs, una majoria dins del govern de 7-3 doncs, fa que tot iri cap allà, i hi ha moments en què, bueno, que tampoc per això no cal trencar cap plat, perquè és evident que són coses que, bueno, però que hauríem a vegades preferit doncs, poder aconseguir coses que no s'han pogut fer. Comentaves en Joan Masferrer, que va marxar, va suposar també doncs, un punt d'inflexió, que va canviar molt les coses des que ell va marxar. Ara que ja ha passat una mica el temps, i que ell ja fa un temps que doncs, no es dedica a la política, d'aquella decisió que es va prendre, ell es va dir que, doncs, que era per motius personals, professionals, quan hi va pesar en aquesta decisió la poca doncs, bona relació, les desavinences entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana, o en aquest cas entre Calamand de Vila i Joan Masferrer, sí? No sé, ja, jo penso que la decisió va ser més
més personal que una altra cosa. Jo penso que amb ell hem parlat a vegades, de fet ell t'ho arriba, i de fet ja ho va explicar-ho en el seu dia, i no... Sí, però amb el temps les coses de vegades es veuen d'una altra manera, no? Per això t'ho pregunto. No sé, ja, nosaltres, en Joan segurament, això és una opinió personal, i potser ell... Ell se li va ajuntar un tema doncs, també, que a mi també em passa en aquests moments i que també, per això en part també ve la meva ara passada segona línia, no? Que és també els sacrificis que en moltes ocasions estàs fent amb el teu cercle familiar o d'amistats, que el deixes a vegades en segon terme per dedicar-te a la casa gran, no? I jo crec que en Joan en aquells moments se li van ajuntar moltes coses, aquesta era una, temes també familiars, de salut, el seu pare, que no estava tampoc... Ara està millor, està bé, però que en aquell moment... I també un tema també professional, no? Que al final també es plantejava doncs, en aquell moment si, escolta, si a més ell que és del ram de les telecomunicacions, doncs estar-se 4 anys fora del mercat laboral en aquest món de les noves tecnologies, doncs també podia ser una miqueta quedar-se a perdre un tren que després, quan, pel que sigui, la conjuntura política, les eleccions, els pactes, doncs quedis fora, et costi molt tornar, no? I diguem que, bueno, que se li va ajuntar tots aquests temes. També una cosa era en Joan fent d'alcalde, l'altra era primer tinent d'alcalde i, per tant, doncs ja no es podien fer totes les coses tal com en teoria ells havia pensat que s'havien de fer aquell primer any, no? I bueno, tot això es va ajuntar, un cúmul de circumstàncies i que la seva decisió doncs s'ha de respectar i ja està presa. Creus que aquest canvi que vau fer doncs, primer de formar part d'un govern tripartit i després de formar part del govern de Convergència i Unió, creus que això us passarà factura, les eleccions? Creus que es va entendre en l'electorat d'Esquerra Cardedeu? Bueno, Esquerra sempre té aquesta dualitat, no? Però pel que heu pogut copsar una mica, perquè evidentment no és una gran ciutat, sinó que és un poble petit, la gent com ha rebut aquests 4 anys de govern amb Convergència i Unió? Nosaltres, em sembla que sempre es toca rebre, perquè... Ostres, tu. Amb el tripartit local i també amb el tripartit nacional, doncs vam rebre perquè... què feu pactant amb els socialistes, no? Que són com també com el dimoni espanyolista després del PP, clar, evidentment. I després amb els convergents, doncs, què feu pactant amb els convergents, els conservadors i això, no? Si sou d'esquerres vosaltres, i sempre aquesta dualitat ens fa una miqueta doncs, perdre per un costat, perdre per l'altre i a més amb l'afegit de que després no recuperes. Després... De fet, a les anteriors eleccions per això no vau perdre pràcticament... O sigui, sí que vam perdre. Vau perdre vots però no vau mantenir els regidors. Sí, vam tenir la sort de que després d'una... Anàvem un avantatge prou gran abans. Sí, d'una bona campanya molt, molt, molt intensa i un esforç molt gran. Vam salvar el tercer regidor, però pels pèls. I si ara en aquestes eleccions Esquerra perd un o dos regidors o... Segurament em diràs que no us plantegeu això, però jo t'ho pregunto. Haurà estat un error, tot plegat, aquests 4 anys, si perdeu... Un error, mira, penso que ara mateix, si veus una miqueta com està la precampanya, no? Que en molts aspectes hi ha una crítica cap a Convergència i Unió, de que realment de tot el que dèiem fa 4 anys, ben poca cosa han fet i que, per tant, allò d'on... Dijeron Diego, diuen Digo, sí. No? I jo el que vull pensar és que si una miqueta els... Diguem-li potser sacrifici. El sacrifici d'Esquerra va ser justament garantir que tots aquells projectes i polítiques que estaven o assentades o endegades amb el tripartit de fa 4 anys han tingut continuïtat i s'han vist que eren realment bones. I Convergència, en aquest sentit, jo penso que després del primer any d'alcaldia d'en Joan Mas Ferrer, també vam veure que tot allò que potser en aquell moment criticaven tant no era tan dolent, i realment, i d'això, doncs, suposo que tots ens en podem alegrar, s'ho han fet seu. O sigui, en certa manera, el pla de mobilitat, al final, al cap i a la fi, excepte un parell de canvis de per fi algú em reconeix del govern de que Convergència i Unió
Sí que s'ha fet seu molta gran part de l'obra que també hi ha col·laborat Esquerra Sí, penso que Republicana. sí. I Fins ara ho ha negat tothom, això. doncs sé, jo penso que el pla de mobilitat, que va ser una de les pedres angulars, doncs està aquí. I s'han ampliat el nombre de carrils bici, s'han ampliat els carrils bicis. També s'han... El pla general, el famós PUM, ara potser aquest darrer ple de maig encara es faran uns retocs, però uns retocs quasi de qüestions tècniques, que ja estava previst a qualsevol pla general nou de Trinca, al cap de 2 o 3 anys de tenir-lo rodant, vas veient que encara doncs, hi ha algun cargol fluix que has d'apretar. Bàsicament són aquests petits canvis els que s'hi introduiran. El model de festa major, de suport associatiu, tot això penso que es manté i llàstima que la situació econòmica no ens ha ajudat a poder encara aprofundir i ampliar i tot això, però bueno, esperem que vinguin aires millors d'aquí uns anys. Molt bé, doncs, moltes gràcies, Miquel, per seguir amb nosaltres avui. Esperem que et deixem molta sort en aquesta nova etapa que comences doncs, a partir d'aquest 22 de maig, si és que no arribes a sortir escollit, perquè tant de bo, no? Al final doncs, diré, bueno, va, si en traiem 15, doncs gustosament... Potser et plantejaràs tornar... Sí, no, evidentment. Vull dir, no diré, no, escolta, que pues, no ho accepto, no, gustosament acceptaria que bé, si és que rentreu 15 i tant. Ho tenia una mica complicat. Sí, no. De tota manera... Però això no perdrem l'interès i el seguiment. Molt bé. Serà. Doncs siguis on estiguis, vagis on vagis i facis el que facis, seguirem i estarem atents i compta també amb Televisió de Cardedeu, doncs, perquè puguis tenir aquest espai que oferim als Cardedeu. Moltes gràcies, moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. I a vostès també, moltes gràcies per seguir l'entrevista d'actualitat avui amb l'encara regidor de Cultura de Cardedeu, el Miquel Pujadas. Bona nit.